Aquesta és la jugada amb la que han estat somiant els jugadors del Balonmano La Roca durant tot el cap de setmana. Amb el temps exhaurit i 28 a 27 al marcador, l'àrbitre assenyala penal en aquesta acció. El jugador del Bordils no desaprofita l'ocasió i anota el definitiu 28 a 28 amb què s'acabaria el partit i que condemna els Roquerols a una jornada més sense conèixer la victòria a plata. Tot i amb això, i l'evident regust amarg amb què acabaria el partit, el Balonmano La Roca va fer història dissabte en sumar el primer punt de la seva història a la divisió d'honor B en un altre gran partit dels de Guillem Estapé. Una vegada més, però, van sobrar els minuts finals. Crec que hem sigut superiors, que hem treballat sobre el planificable, amb la nostra defensa de zero, molt agressius, hem corregut bé, tot treballat per guanyar-los, ens ha escapat, igual que potser en Valladolid, els transfinals. Podríem ara estar amb 4 punts en vez d'un, però ei, això és l'esport i de tot se n'ha d'aprendre de cara al proper i ho hem de millorar-ho, tu, però xapó, orgullós dels meus i aquesta és la línia. Crec que avui hem fet un dels millors partits de la temporada, crec que hem jugat molt millor en atac, més obert, el que nosaltres ens identifiquem com volem jugar, però al final, no sé si falta de forces, si sort, no sé, crec que al final se'ns ha escapat per mala sort perquè hem fet un bon partit avui. El Balonmano La Roca va sortir molt seriós tant en atac com en defensa i ja des dels minuts inicials va marcar el ritme del partit, aconseguint lleugeres rendes d'entre 2 i 3 gols basades en una sòlida defensa i un atac ràpid que en molts moments va agafar descol·locat el Bordils. Tot i la lleugera avantatge local, el Bordils no va baixar els braços en cap moment i la igualtat va acabar sent la tònica dominant. A la segona meitat, el joc va transcórrer en els mateixos paràmetres que la primera, amb La Roca dominant, però sense acabar de trencar el partit ni marxar amb prou comoditat al marcador. A poc menys de 5 minuts pel final, els Roquerols guanyaven de 3, però els nervis en aquest tram final i la falta d'encert van propiciar que el Bordils acabés empatant el partit sobre la botzina. Ha estat un partit molt igualat, hem estat parlant tot el partit i jo crec que ens el teníem que haver endut per mèrits propis, però al final, amb males preses de decisions fins a l'últim segon, hem acabat empatant. Tot i que ells tenen molt mèrit, ja porten un any de categoria, és la nostra segona vegada que per davant, en els últims 5 minuts, se'ns escapa un partit i hem de millorar aquestes coses, perquè si no, no hem de treure els punts de casa per tindre a salvar-nos. Sense temps per lamentar-se de l'oportunitat perduda, ara els Roquerols s'entrenen amb la vista posada al debut d'aquest dissabte a la Copa del Rei. Una altra fita històrica que tindrà lloc al Pavelló Nou el proper dissabte a partir de les 8 del vespre. El rival, el Baracaldo. Una altra prova de foc pels d'Estapé.